Jo sóc de Castelló i mai havia viscut en un poble i volia provar a viure l'experiència de viure en un poble en un ritme de vida més tranquil. A part, una amiga meva ho va fer l'any passat, la mateixa experiència, i m'ha recomanat totalment provar aquesta nova experiència que m'ha portat el Luchi. No és fàcil vindre, buscar gent que vulgui vindre a treballar als pobles. La gent se pensa que els pobles com volen estar a les capitals perquè hi ha de tot. I realment no és així. A veure, tu, les teves 8 hores de feina, després agarres el cotxe i te'n vas. Nosaltres estem molt ben comunicats. Les coves estan a 25 minuts de la capital i a 25 minuts de Vinaròs, de l'altra part de l'altra capital de la província. Estem molt ben comunicats. La gent, quan es diu de treballar al poble, ui, jo vaig treballar a les coves, què tinc que fer? Pues, llavors, n'hi ha que intentar buscar gent jove que aposte per això, que aposte per vindre ací i que aposte per estar al poble. Jo tenia com la imatge de viure en un poble diferent a la que tinc ara. He vist que en un poble content de serveis que fan falta i realment no tenen una vida com tothom ens imaginem de sense tindre activitats ni res. Tenen activitats de tot tipus i instal·lacions per fer el que cada un vulgui. I després el que intentem és que la persona que vingui ací tingui els menys problemes possibles a l'hora de fer-se una casa. O sigui que tu quan te fas una casa tens que disfrutar de fer-te la casa. Entonces, per això tenim un equip d'interioristes i d'arquitectos ja ací treballant que te munten la casa del principi fins al final. Entonces, la persona que se vol fer una casa ve a cota zero i és ja en la casa moblada i tot. Si vol, no és obligat que sigui així. Però el que intentem és que el client tingui en el seu pressupost se pugui fer la seva casa dels seus somnis. Durant la meva estància he realitzat volums 3D d'edificis, d'obres, i després he renderitzat per a crear infografies per poder ensenyar-los als clients com va ser la seva casa en un futur. Nosaltres continuarem apuntant-nos al talent rural tots els anys i vos animo a tots els estudiants de la UGI, a tots, que vingueu ací, que mos descobriu, que descobriu la zona, que veureu com així se treballa molt bé, que veureu com estem a l'última, en tecnologies, en tot, no vos faltarà de res.